Explica'm un conte. De què fa gust la lluna? De Michael Griegner. Fa uns anys, els animals volien saber de què tenia gust la lluna. Volien saber si era dolça, salada, àcida, amarga. Cada nit intentaven agafar un trosset de lluna, però era impossible. Així que una nit, una petita tortuga va tenir una gran idea i va decidir pujar a la muntanya més alta de tot el món. Sabeu quina és? Si ho sabeu, poseu-ho aquí sota comentaris. Va pujar aquesta muntanya, la tortuga, i quan estava allà dalt al cim, va estirar molt el coll així. Però la lluna, pensant-se que era un joc, plaf, que va fer un salt enrere. Així que la tortuga va pensar que el que havia de fer era avisar el seu millor amic, el de la trompa, l'elefant, i va cridar molt fort: «Elefant! Elefant!» L'elefant va arribar al cim i quan estava allà dalt la tortuga li va dir: «Puja, puja, puja damunt meu! Va, que tu amb la teva trompa segur que pots agafar un trosset de lluna i sabrem si la lluna té gust de xocolata!» L'elefant va pujar per damunt de la tortuga i quan estava allà dalt va allargar molt la trompa. Però la lluna, pensant-se que era un joc, que va fer un salt enrere. Així que la tortuga i l'elefant van pensar, van reflexionar, van discutir i al final van decidir que havien d'avisar a la seva amiga, la del coll llarg, la girafa, i van cridar molt fort: «Girafa! M'ajudeu? Girafa!» Va arribar la girafa al cim de la muntanya més alta de tot el món i quan estava allà dalt li van dir: «Puja, puja damunt nostre, que així tu podràs agafar un trosset de lluna i sabrem si la lluna té gust de pastanaga». La girafa va pujar per damunt de la tortuga, de l'elefant, i quan era allà dalt va estirar el coll. Però la lluna, pensant-se que era un joc, pum, que va fer un salt enrere. Així que van pensar, van reflexionar, van discutir i van decidir que el que havien de fer era avisar a la ratllada. La zebra. Zebra! Ajudeu-me, home! Zebra! La zebra va arribar allà dalt al cim i li van dir: «Puja damunt nostre, que volem saber si la lluna té gust de macarrons». La zebra va pujar per damunt de tots i quan era allà dalt va estirar el coll. Però la lluna, pensant-se que era un joc, que va fer un salt enrere. Així que els animals van pensar, van reflexionar, van discutir i van decidir que el que havien de fer era avisar el rei de la selva, el lleó. Lleó! Vinga, ajudeu-me! Lleó! Una altra vegada! Lleó! El lleó va arribar allà dalt i els animals van dir: «Puja damunt nostre! Puja per agafar un tros de lluna! Volem saber si la lluna té gust de maduixes amb nata!» El lleó va pujar per damunt de tots i quan era allà dalt va estirar tant el coll que els bigotis se li van posar així. La lluna, pensant-se que era un joc, va fer un salt enrere. Així que van pensar, van reflexionar, van discutir i van decidir que havien d'avisar a la més llesta, a la guineu. Però era tan llesta que no els hi va donar temps d'avisar-la ni res, perquè la guineu ja estava allà. De fet, ja havia decidit pujar fins a dalt de tot i des d'allà els hi va dir: «Ja ho sé, voleu saber si la lluna té gust de llet». La guineu va estirar molt el coll, però la lluna, pensant-se que era un joc, va fer un salt enrere. Així que entre tots, després de pensar, reflexionar, discutir, van decidir que havien d'avisar el mico. El mico
que és un gran acròbata, va pujar al cim de la muntanya més alta de tot el món, agafant-se de les branques dels arbres. Quan va ser allà dalt li van dir: «Puja damunt nostre! Vinga, tu seràs l'enxaneta i agafaràs un trosset de lluna i sabrem si la lluna té gust de plàtan». El mico ràpidament va pujar i quan estava allà dalt va estirar molt el cap, moltíssim, i estirant-lo va sentir olor de lluna. La lluna s'havia cansat d'aquell joc i no es va moure res, ni un centímetre, ni un mil·límetre. Però el mico, per molt que estirés els braços i el coll, no arribava a agafar un trosset. Així que van pensar, van reflexionar, van discutir, van decidir que havien d'avisar el ratolí i van cridar: «Ratolí, ratolí!» I el ratolí va pujar allà dalt i va dir: «Què passa? Ja sóc aquí!» I tots van dir: «Puja damunt nostre, tu sí que sí, seràs l'enxaneta i agafaràs un tros de lluna i sabrem si té gust de formatge». El ratolí ràpidament va pujar per damunt de tots i quan estava allà dalt va agafar un tros de lluna i va provar un tros de lluna. I el que va quedar li va passar al mico. El mico va provar un tros i li va passar la guineu. La guineu va provar un tros i li va passar el lleó. El lleó va provar un tros i li va passar la zebra. La zebra va provar un tros i li va passar a la girafa. La girafa va provar un tros i li va passar l'elefant. L'elefant va provar un tros i la molla que quedava li va passar a la tortuga. Aquella nit els animals van estar parlant que la lluna tenia gust d'allò que més els agradava. I aquella nit, tots junts, van dormir al cim de la muntanya més alta de tot el món. Sembla ser, però, que a baix de tot, en un riu, un peix que ho estava veient tot va dir: «Però què fan aquests? Pujant l'un damunt de l'altre, per agafar un tros de lluna? Però si aquí cada nit, a l'aigua, hi apareix la lluna». I conte contat, aquest conte s'ha acabat.